Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Com va la calor? Espero que no s'hagueu derretit encara, així que, dintre intro i comencem. Comencem el que ens ha portat Norma en català aquest mes, que ha estat el número 9 de Guardians de la Nit. Ja, com us vaig comentar la setmana passada, ja començo a llegir coses que no havia vist o que no conec perquè no han sortit a la sèrie, a l'emissió del Super 3. I aquí m'he una lleiva, número 9 de Guardians de la Nit, edició en català. També en Norma tenim el número 10 de Chainsaw Man, un capítol que m'ha deixat, sincerament, bocabadat i no m'esperava per res del món. Brutal aquest número 10 de Chainsaw Man, editat també per Norma Editorial. També acabant col·leccions, he comprat 3 números més del Dr. Slump, 8, el 10 i l'11, el 9 ja el tenia por ahí. Ja sabeu, la meitat de la col·lecció l'he comprat de segona mà, però ara ja comença a ser una mica difícil. I aquests són els que em quedaven... No, encara em falten 3 més. Amb aquests 3 més ja tindré tot el Dr. Slump en català. I el número 11 de Amanecer de X, editat per Panini Comics. En aquest número tenim dos números de New Mutants, un d'Excalibur, 2 de Hellions i un de Lobezno. Un de Lobezno que és el que més m'agrada. És de reconèixer que Lobezno no defrauda mai. Amanecer de X de Panini Comics. I una nova col·lecció que ha arribat a les meves noves estanteries, que és My Home Hero. Vaig comprar ni més ni menys que 6 números de cop. My Home Hero vaig començar a veure l'anime, em va agradar molt, una història diferent, en què el protagonista no és un pobre adolescent, sinó hi ha un senyor entre 30 anys que vol salvar la seva filla del nòvio que té. Molt recomanable, la veritat està gastant molt, m'està agradant molt. My Home Hero editat per ECC. I això han estat les noves adquisicions d'aquest mes de juliol. Una miqueta per passar la calor, és horrorosa, espero que també vosaltres trobeu una manera de com passar-la. Gràcies per arribar fins aquí, doneu like si us ha agradat, o no, feu coses més importants. Ens veiem al pròxim vídeo. Adeu! Hiya.